Soc al cementiri d'Arenys de Mar. Aquest és un dels escenaris d'una pel·lícula que s'està rodant aquests dies. Es diu Ens veiem demà, però aquest escenari no és casualitat, ja que aquest llargmetratge reflexiona sobre l'amor fugint de la morbositat. I el repartiment està ple d'actors molt coneguts per tota l'audiència catalana. Ets una de les protagonistes, Mercè. Explica'ns una mica quin és el teu personatge. Bueno, l'Azucena, que pateix esquizofrènia. Una bogeria que en el fons fa també que s'uneixi, no? La realitat i la irrealitat que pateixen els personatges i que pateix molta gent, no? Tot el dol de quan algú es mor bruscament, tot això, tot el que t'està passant per dintre, per fora. El personatge del Marc Artes, el Xavi, li fa tocar llocs i punts d'ell mateix i del seu procés que no hagués arribat mai si no fos també per aquest personatge, no? És que costa una mica parlar de l'amor, no? Perquè no pots fer moltes bromes, no? A vegades diem, no sé, hi ha situacions o expressions en el nostre vocabulari que podem parlar de l'amor. Tu, quan a la teva vida has dit alguna vegada aquesta expressió de ara ja em puc morir? Sí que l'he dit, Quan va ser això? Després de la pel·lícula La puta i la ballena. Quan podrem veure a la Mercè Llorenç a un col·laborat de TV3? És veritat que em sembla que així, a part de les meves figuracions als meus inicis de carrera, mai he treballat pràcticament a TV3 i començo a tenir-ne ganes. El meu plantejament va ser escriure un guió després de la mort del meu germà. Vaig trigar 2 anys en atrevir-me a fer-ho. I quan em vaig posar davant de l'ordinador em vaig plantejar què m'agradaria escriure, quin tipus d'història m'agradaria fer. I la història que em va sortir va ser una història on el meu germà fos viu. I això em va anar derivant a una història on ell és viu i és mort alhora. S'estrenarà als cinemes l'any que ve. La nostra intenció és que aquesta pel·lícula faci un recorregut llarg per festival, que són de vegades els que t'obren les portes quan no tens molts diners per la distribució o per la promoció. Justament faig del director de la pel·lícula. El personatge en si, més que res, serveix per explicar el retrobament del Xavi amb el seu germà mort per acabar de solucionar o de veure's o de despedir-se o de dir-se adéu, que no van tenir l'oportunitat de fer-ho, llavors a través d'aquesta pel·lícula tenen l'oportunitat de fer-ho. Tinc un missatge per tu, perquè has de venir al TVist a parlar del Julià de Vent del Pla i al plató amb la Mari Pau. Per què no vens, Marc Artes, al TVist? Perquè està venut ja, Vent del Pla, és que jo crec que o sigui, és allò... És més de lo mateix, jo surto dilluns i dimarts a la tele, i llavors és tornar a sortir, és com... Llavors no vindràs, m'estàs dient que no? O tu pensaràs? Jo crec... Bueno, potser quan estrenin la pel·lícula i això sí. T'agafo la paraula, Vale. Quan s'estreni Ens veiem demà, que serà l'any vinent, vens al TVist a explicar-nos-ho. Vale. I llavors podrem parlar de Vent del Pla també. Vale. Per fi veig somriure a la Tània, Sí, Déu-n'hi-do. perquè Déu-n'hi-do, quin fart de plorar en aquest enterrament. Home, és un dia molt trist per la Carlota. Per mi ha sigut durillo, però ara ja està, ja hem acabat el plano i ja relaxar-se. Era el primer dia avui. Digue'ns qui és la Carlota. Era l'amant del Jordi. I aleshores, per ella, el dia de l'enterrament és un dia molt, molt fort perquè ningú més sap el que tenien. Està la família i, clar, és aquell moment de contenir la pena més gran del món sense que es faci tan evident, no? És una dona que està molt enamorada del Jordi, que estan molt enamorats. I la desgràcia els hi canvia la vida a tots i a la Carlota, doncs, especialment, doncs, la torna molt més gris del que és. Avui era el teu primer dia de rodatge. Aquesta pel·lícula et tornarem a veure als cinemes, no a TV3, però també et voldríem veure a TV3. El TVist t'enyorem molt. El TVist jo també us enyoro molt. Us puc veure poquet, però sempre que us veig és allò de dir ai, mira'ls. I potser ens veiem aviat. Potser què vol dir? Que sempre hi ha cosetes en marxa i mai se sap. Fins que no està clar, no se sap. No ho pots dir. No és que no ho sàpigues. No, perquè hi ha coses hi ha coses. Vindràs al TVist a explicar-nos-les, no? Home, esclar, els primers, exclusiva. Petonets. A tots.